potser velocitat no seria la paraula exacta, no? Seria la força que va tenir la catapulta o la potència. No, sí, els robots són molt tontos. Ells no poden aprendre mai una cosa per si sol, sempre li hem de dir nosaltres. Jo si us dic aquí, tu camina recte per aquí a la classe... Funciona igual, eh? Si us dic sencers no poden dir. Intenteu-ho posar recte perquè no xoqui, que si no passa res, si va molt a prop de la paret, no. Per parar-ho?